La lluna, 2003. Obra de Quico Misto. Escultura de ferro situada als jardins del Palau Robert. Obra de Quico Misto, inaugurada el 16 d'octubre de 2003. Aquesta obra forma part del projecte El llenguatge de les flors. Al llibre, i reflectint-se sobre la superfície de l'escultura, hi ha escrit un poema de Josep Vicenç Foix, És quan dormo que hi veig clar. Text: És quan dormo que hi veig clar. Escultura de hierro situada en los jardines del Palau Robert. Obra de Quico Misto, inaugurada el 16 de octubre de 2003. Esta obra forma parte del proyecto El lenguaje de las flores. En el libro, y reflejándose sobre la superficie de la escultura, está escrito el poema de Josep Vicenç Foix, Es cuando duermo que lo veo claro. Texto: Es cuando duermo que lo veo claro. A Joana Givanel. És quan plou que ballo sol, vestit d'algues, or i escata. Hi ha un pany de mar al revolt i un tros del cel escarlata. Un ocell fa un giravol i treu branques una mata. El casalot del pirata és un ample girassol, vestit d'algues, or i escata. És quan plou que ballo sol, vestit d'algues, or i escata. És quan ric que em veig ja pic. El bassal de sota l'era. Em vesteixo d'home antic i empelto la masovera. I entre Pineda i Garric planto la meva bandera. Amb una agulla sequera mato el monstre que no dic. És quan ric que em veig ja pic. El bassal de sota l'era. És quan dormo que hi veig clar. Foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà. Visc al cor d'una petxina. Soc la font del Comellà i el jaç de la salvatxina. O la lluna s'afina en morir carent enllà. És quan dormo que hi veig clar. Foll d'una dolça metzina, de Josep Vicenç Foix. És quan ric em veig a pic, el bassal de sota l'era. Em vesteixo d'home antic i empalto la masovera. I entre Pineda i Garric planto la meva bandera. Amb una agulla sequera mato el monstre que no dic. És quan ric em veig a pic, el bassal de sota l'era. És quan dormo que hi veig clar, foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà, visc al cor d'una petxina.